Seguim en el cicle d'entrevistes del Cugatenc, els candidats de les eleccions municipals. Avui és el torn de Pere Soler, candidat del PSC. Gràcies per acceptar l'entrevista. Gràcies a tu, Jordi. En totes les entrevistes estem fent primer una part de com hem arribat a la candidatura actual i després ja parlem concretament de propostes. Clar, el PSC és un partit de molt recorregut, heu celebrat enguany els 40 anys, i en aquests 40 anys hem vist que heu passat de tenir dos governs municipals, ara tenir un regidor en aspiració de créixer. Què ha fallat en el PSC per aquesta davallada? Bueno, no ha fallat res, no? La política és cíclica, no? Totes les qüestions de la vida són cícliques i el PSC ha tingut molta responsabilitat de govern, tu ho has dit. No només hem tingut dues alcaldies, sinó que també hem tingut dues presidències de l'EMD de Vall d'Oreig i, per tant, ens ha fet tenir molta responsabilitat. Nosaltres volem marcar tant a l'EMD de Vall d'Oreig com a Sant Cugat, els inicis de la democràcia, hi havia una ebullició sobre el tema de la participació política, perquè a més a més proveníem de la participació del catalanisme i vam construir els municipis des de la base, des del zero, no? El nostre primer eslògan de campanya va ser entre nosaltres els ajuntaments i així vam construir. I jo crec que el PSC és un partit municipalista i per tant doncs, té molta tradició. Clar, a mesura que la gent es va fent gran, tot i ser d'esquerres, doncs sempre hi ha un cert tarannà conservador en aquest sentit. No? I la nostra ciutat ha crescut, i Sant Cugat ha crescut més desproporcionadament que moltes altres ciutats del nostre entorn. No? I això ha fet que no tinguem una estabilitat poblacional, i aquest fet, fins que no hi hagi, diguéssim, una estabilitat poblacional, que tens a cada eleccions, tens una nova fornada de gent que entra, doncs es fa molt difícil que qualsevol força política doncs, diguéssim, sigui estable, excepte aquella que ostenta el govern. No? Per què ho dic això? Doncs perquè quan unes persones, uns veïns, que no són de Sant Cugat i venen a incrementar la població de Sant Cugat, tenen unes expectatives de la nostra ciutat, perquè la nostra ciutat doncs, té aquest tarannà a vistes dels altres municipis i de les altres poblacions, doncs, que s'hi viu bé, que és sostenible, que és verda, que és tranquil·la, que és agradable. I moltes d'aquestes persones venen a viure però no venen a fer-hi la seva vida aquí. No? I dormen, però treballen fora, compren fora. Aleshores no hi ha una plena integració. Això ho comences a fer doncs, quan la unitat familiar comença a créixer, portes els nanos a l'escola, comences a comprar i a fer vida amb alguna entitat, i llavors et vas fent un cert sentiment de pertinença, i quan aquest sentiment de pertinença, doncs segurament aquestes persones doncs, han passat 5 o 6 anys. Què vull dir amb tot això? Doncs que mentre no hi hagi una estabilitat poblacional, doncs les diferents forces polítiques que hem ostentat representació al llarg d'aquests anys, doncs no tindrem aquesta estabilitat. Li va passar a Esquerra Republicana fa dos mandats, que va desaparèixer del mapa, han irromput forces noves com Ciutadans o la CUP, aleshores, bueno, estem en un temps molt convuls. I cert és que els socialistes se'ns ha vist com un partit doncs, de responsabilitat, perquè sempre ens venen a buscar quan hi ha problemes en aquest sentit, o quan es necessita el vot, o la consolidació d'algun projecte de ciutat, i a més a més, però a la vegada, som els grans culpables de tots els mals que ha tingut la societat i la política. No? Per això es deia que és un cicle, és un fet cíclic. Sí que és veritat que nosaltres, doncs des de l'any 99, que podríem dir vam tenir una altra punta, que no ha estat l'any 99 l'any que vam tenir més regidors. Vam arribar a tenir 10 regidors d'un consistori encara més petits, però clar, estem parlant d'una població de 20.000-25.000 votants. Aleshores, clar, no és el mateix tenir un regidor en una població de 90.000 habitants que 10 regidors amb una població de 26.000 habitants o 30.000 habitants. No? Aleshores, nosaltres jo crec que ens hem consolidat el projecte i com a mínim la nostra oferta política ha estat constant en els darrers anys, podríem dir la darrera dècada. No? La nostra defensa per un model d'estat ha pesat molt i creiem que ha pesat més temes extramunicipals que no pas temes municipals per estar en aquesta situació. Abans de començar el mandat que ara acabem, vau viure un moment complex, va marxar Ferran Villaseñor i altra gent que va acabar amb més, fins i tot vau perdre la seva històrica. Ara teniu un discurs positiu de que això ja ho heu superat i es veieu amb força, com a mínim, de fins i tot treure un regidor més. No? Bueno, no només un sol regidor, vull dir,
aquesta aspiració, nosaltres esperem sumar, i no només un, sinó esperem sumar-ne pues, dos, tres, quatre, a posicionar-nos com, com una força verdadera, que és el que hauria de ser el PSC a la nostra ciutat. Vam, vam viure moments convulsos, però després d'una crisi sempre hi ha, no? Després de la tempestat sempre hi ha la calma, i cert és que aquesta crisi, podem dir, orgànica, interna, pues, venia afavorida també per una crisi externa i una crisi institucional, no? De les nostres institucions, i que amb el qual doncs, van haver-hi persones que es van sentir fora del projecte socialista i que van decidir abandonar. Clar, el problema no és que t'abandonin persones, sinó el problema és que t'abandonin persones que en aquell moment porten el timó de l'organització. En aquest sentit, jo crec que un equip de companys doncs, vam tirar del carro, que es diu, i vam aconseguir reorganitzar la nostra organització, comptant tant amb persones que havien estat fundacionals en el nostre partit com persones noves. I ara estem en una època de creixement. Els darrers 3 anys doncs, hem tingut noves incorporacions. Hem hagut de fer una, si se'n pot dir l'expressió, una neteja de cens, perquè teníem un cens que no estava actualitzat en aquest sentit, i per tant doncs, bueno, creiem que en aquest sentit ens sentim amb força, no només per aconseguir un regidor més, sinó per aconseguir-ne 2, 3 i 4 més. Tenen algun objectiu concret o no? Bueno, podríem ser agosarats, però després ens podríem veure, tu deies que tant, no? La nostra aspiració és plantar-nos amb 3-4 regidors. D'acord. Aquest mandat està marcat, en quant al PSC, per la participació en el govern durant, no va arribar a un any, però sí, aquell pacte, que de fet va portar molt debat en moments diversos, i el primer va ser en el moment que es va signar el pacte, que va suposar el trencament del pacte pressupostari que tenia Esquerra Republicana. Això inhabilita qualsevol pacte posterior en Esquerra Republicana, perquè estem en un moment de fragmentació política, aquests pactes estan a l'ordre del dia. No, jo no li donaria més voltes. Jo crec que això va sortir com una, com si fos un, i permeteu-me l'expressió, un petit atac de banyes, no? Perquè nosaltres en el pacte, nosaltres vam fer 2 pactes. Primer vam fer el pacte de pressupost. I en el pacte de pressupost, nosaltres hi havia, punt número 1, era, nosaltres respectem el pacte de pressupost, o el pacte d'equilibri pressupostari, no? Que es deia d'aquesta manera, entre Esquerra Republicana i el PDeCAT. I per nosaltres aquesta era la primera premissa, i això és el que ens va posar el PDeCAT sobre la taula, l'equip de govern en aquell moment, i nosaltres vam dir que sí, que ens sentíem còmodes, perquè eren coses de polítiques d'esquerres que nosaltres no hi podíem no estar-hi d'acord. Per tant, aquest va ser el punt número 1. Fruit del pacte de pressupostos, va sorgir la possibilitat d'entrar en el govern. Es va juntar una mica la fam amb les ganes de menjar, ens vam entendre. En aquell moment es van teixir unes complicitats entre l'alcaldessa Mercè Conesa i el tinent d'alcalde, el Damià Calvet, amb el nostre equip, i vam entendre que ens podíem entendre i que podíem continuar i que, per tant, donàvem una certa estabilitat precisament per desenvolupar tot allò que portava el pacte pressupostari amb el PSC, però també amb el d'Esquerra Republicana. En cap moment, en el pacte d'acord pressupostari d'Esquerra Republicana amb el PDeCAT, deia que era un pacte exclusiu. Per tant, jo crec que va ser la sortida endavant que van tenir ells, o l'excusa endavant que van tenir ells per tancar amb el PDeCAT, perquè no volien, perquè se'ls havia ofert per activa i per passiva entrar en el govern, i no volien entrar al govern. Clar, allò que els hi passés per la mà un altre partit, una formació, amb un sol regidor, els hi passés per la mà allò que tothom tenia en el seu imaginari, que havia de ser el gran acord, si m'ho deixeu dir, d'aliances independentistes, no? En aquest sentit, per la nostra ciutat, clar, se'ls va desmuntar tot, se'ls va desmortellir, i ells es van agafar amb aquest ferro roent de dir, heu trencat l'acord pressupostari, enlloc posava, perquè a més va ser, perdona, però va ser una de les coses que nosaltres vam dir, el pacte aquest inhabilita i trenca l'acord que teníeu amb Esquerra Republicana, i tant Mercè Conesa com Damià Calvet ens va dir, no, això no. Ah, després van sortir ells, es van veure fora una mica de la gestió, de tenir ells el mànec per la paella, i dir, ostres, ja no manem, no? Però nosaltres, quan vam estar aquell any de govern, vam intentar portar a terme no només el pacte d'acord de pressupostos amb el PSC, sinó també allò que hi havia amb Esquerra Republicana. Però mirant el futur, dic, aquesta picabaralla, un poc, si vols,
matisable, però en qualsevol cas es va trencar un acord que existia per part d'Esquerra. Això per part del PSC inhabilitaria un pacte posterior amb Esquerra per a sumar un govern, per a fer un pressupost? Per no, no, no. En cap cas, no, no. Jo no m'ho prenc, perquè a més la baralla no va ser amb el PSC. La baralla va ser amb el PDeCAT, no? És a dir, ells estaven molestos amb nosaltres per l'entrada, però amb qui realment estaven molestos i se sentien traïts no era amb el PSC, sinó que era amb el PDeCAT. I per tant, bueno, nosaltres com a PSC, l'equip de govern, vam rebre moltes crítiques, jo crec que inclús injustes, tant per Esquerra Republicana com per altres forces polítiques, però no, nosaltres hem de mirar el futur i hem de veure quins són els resultats i teixir complicitats. Al febrer del 2018, quan ja s'havia trencat el pacte, però el PSC estava disposat a tornar a negociar, a veure si es reprenia, vas mostrar content pel grau de compliment de les propostes que s'havien pogut fer fins al moment. Correcte. Però alhora, posteriorment, sí que t'has mostrat una mica crític en com va anar tot plegat. M'agradaria saber què penses ara, no? Vist en perspectiva, de com va anar el pacte. El pacte nosaltres ens vam conjurar per acabar mandat. Amb un pacte per acabar mandat i, a més, per assolir un seguit d'aquestes fites d'això que deia. Nosaltres estàvem satisfets perquè, a més, vam rebre el compromís de l'alcaldessa, de la Mercè Conesa, que es continuarien aquestes qüestions que havien pactat, que, per tant, tirarien endavant a nivell, no només a nivell programàtic, sinó a nivell de projectes. Per tant, ens sentíem satisfets d'haver estat al govern, d'haver implementat polítiques, sobretot en l'àmbit d'ocupació i polítiques comarcals, però a la vegada d'haver donat també projectes a altres àrees de govern amb què s'assolien doncs, determinats aspectes del nostre programa electoral. Per tant, teníem una satisfacció. Clar, després va haver-hi tot el que va haver-hi, el recanvi de la Mercè per l'actual alcaldessa, la marxa del Damià Calvet també a la conselleria, és a dir, es van donar un seguit de qüestions que va fer que no només es trenqués el pacte d'unió, o sigui, el pacte entre el PSC i el PDeCAT a l'equip de govern, sinó que a més va haver una ruptura de tots aquells projectes que s'havien endegat. I per tant, es van quedar tots al calaix. Per tant, va ser el moment del canvi d'alcaldia i de la Mercè Calvet. Podríem dir que sí. També va ser el moment més convuls que travessava el país, amb tot el tema del processament dels polítics d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya. I per tant, bueno, un moment convuls i que el nou equip de govern que entrava, bueno, el que entrava no, però la nova fornada, hi ha hagut un canvi de política a la ciutat, i això la ciutat ho ha percebut, i ho ha percebut per dolent. Fins a quin punt la decisió va ser una cosa interna o també va estar sotmesa a les pressions, les manifestacions independentistes a les places es cridava per a trencar el pacte, per exemple? Home, jo crec que tot va influir. Vist des d'aquesta perspectiva que comentaves, va influir, perquè nosaltres, com deia, ens vam conjurar per acabar el mandat. Sabíem que hi hauria molta pressió, que hi hauria molta voluntat en aquest sentit. Per això, el primer que vam fer no va ser un trencament del pacte, sinó una suspensió de dir, escolta'm, deixem-ho sobre la taula en suspens, que tot continuï més o menys igual, però hi ha una sortida del govern per part d'aquest regidor i per veure si en 2-3 mesos, diguéssim, allò que deia el Maragall, baixa el suflé, no? Baixava una mica el suflé, s'apaivagava tot, es tranquil·litzava tot i podíem continuar, però clar, vam veure que amb els 3 mesos passat el mes de gener vam començar a parlar-ne i ja vam veure que això no anava a bon port i que per tant no podríem reincorporar-nos en el pacte, no podríem tornar a reincorporar-nos en les responsabilitats de govern i vam decidir trencar-ho perquè nosaltres havíem d'afrontar una campanya electoral. Ells que estaven al govern potser ho tenien molt més fàcils. Clar, després va vindre la marxa de Conesa i de Damià, que els hi ha acabat de desmuntar tot plegat. Però bueno, nosaltres teníem que veure què fèiem en el futur, no? He recuperat un article teu del 2001, de juliol, que vas escriure al diari Sant Cugat. Deies, aquest govern ha començat a agafar tics autoritaris o de pensament únic en com ha anat molt possiblement pel seu company de camí en la tasca de governar la ciutat, que llavors era el PP. I feia referència a la llibertat d'expressió, sobretot al tema de la col·locació de pancartes a la via pública, de si retiraven, si hi ha més permissivitat en unes entitats o altres. Al final, el govern que tenim ara és hereu d'aquest mateix govern. Creus que això continua estant vigent? Jo crec que sí. Jo crec que sí.
Abans parlàvem, bueno, em feies les preguntes de dissidència sònica i de l'arbitrarietat que hi ha amb determinades entitats. Doncs jo crec que sí, que té un caire arbitrari, ho hem vist i ho hem patit precisament ara que hem celebrat els 40 anys i que nosaltres hem volgut fer pública la nostra celebració a través de pancartes, a través de banderoles, i hem estat un punt de mira i crítics. Si no haguéssim demanat permís, ens hagués caigut, com es diu en castellà, la del pulpo. I per tant, nosaltres veiem que sí que hi ha una certa arbitrarietat. I per altra banda, la preservació dels equipaments públics i de l'espai públic, que ha de ser de tots. Ara, de la mateixa manera, no sé si ho deia en aquest article, però sempre he defensat que el PSC no entrarà en una guerra de banderes i no entrarà en una guerra de pancartes. Nosaltres respectem la llibertat d'expressió, respectem la solidaritat que vulguin tenir determinades persones, en qualsevol àmbit, també amb les persones que els vulguin manifestar solidàries amb les persones que hi ha empresonades, però no ens sembla oportú fer-ho en determinats espais públics ni equipaments públics. Per tant, no és tan arbitrarietat, sinó beneficiar a uns concrets. Bueno, l'arbitrarietat és aquesta, no? És a dir, quan ets arbitrari vol dir que no fas d'una manera igualitària, sinó que tu et mires amb més bons ulls que amb altres, no? I per tant, ara està beneficiant-se l'independentisme, doncs. Jo entenc que sí. Jo entenc que sí, però no faré una denúncia pública. Jo ho batallaré i ho diré allà on ho hagi de dir. No em faré bandera. A nosaltres ens han, jo no sé si dir atacat, no? Però sí que ens han marcat la seu diverses vegades, aquesta i les altres que hem tingut, per ser simplement per defensar el diàleg, el pacte, i per defensar que tothom pugui parlar de tot. No? Bueno, hi ha hagut gent que amb pensament únic, o amb pensament quasi ratllant el racisme i la xenofòbia, consideren que el PSC no ha de tenir un tractament igualitari. I per tant nosaltres ho denunciarem, però tampoc en farem un gra massa perquè no els hi volem donar un protagonisme que no tenen. Nosaltres aquesta seu portàvem 15 dies i ens van venir i ens van pintar. Ens van pintar, a nosaltres no, van pintar precisament la façana d'aquesta finca, que els pobres veïns no tenen ni culpa. Sense dir res, nosaltres ens vam encomanar i els hi vam pintar. Els hi vam repintar la porta que vam marcar. Els hi vam treure les senyals que tenien, almenys a la façana que tocava. I els veïns estaven agraïts. No ho havíem de fer nosaltres, però ho vam fer per un aspecte de veïnatge. I una última qüestió abans de parlar de propostes. Com és que al final no hi ha hagut pacte en Units per Avançar? Bueno, no n'hi ha hagut perquè jo crec que ells s'han vist amb força de poder treure representació a la ciutat. Nosaltres sí que és cert que vam posar totes les cartes sobre la taula. O sigui, home, si vam fer una coalició en el Parlament de Catalunya que ens va funcionar, entenem que ens va funcionar a nivell de Sant Cugat, creiem que podríem recollir aquests fruits i que podríem treballar plegats sobre la base del reconeixement del catalanisme no independentista, perquè aquí s'està confonent el que significa ser catalanista i el que significa ser independentista o nacionalista. I nosaltres sempre preservem, som catalanistes federalistes. Units per Avançar són catalanistes confederalistes, i des d'una visió més aviat conservadora, recollint una mica les essències d'Unió. Però entenem que les persones que tenien aquesta ideologia i que no eren pas del Partit Socialista es podien sentir còmode amb aquesta coalició. Ells han volgut provar aquesta aventura, jo els hi desitjo tota la sort del món, però crec que encara no estaven preparats per fer una candidatura. Però és una opinió personal, Vull dir, ho hem parlat a nivell de partit, a nivell d'assemblea. Les direccions també han estat treballant, no per Sant Cugat, sinó per teixir complicitats. No ha reeixit, però bueno, també puc dir que hem parlat amb altres forces polítiques que avui estan publicades en el BOE per anar plegats i tampoc no... Quines no han forces? No ho diré. Aquesta perquè és notori, no? Però n'hi ha alguna altra. Alguna altra opció també hi havia. Parlem de les propostes. Plantegeu diversos punts clau, així que anem repassant alguns. El primer, aquest mandat hem tingut alguns debats molt grans al voltant de la seguretat, que ara en parlarem, d'habitatge, aquests temes. En canvi, ocupació no ha sigut un element central, però que vosaltres en la vostra proposta política sí que el poseu com un dels eixos principals. Què li falta a l'ocupació en aquest poble? Tenim un atur molt baix, de fet. Bueno, és un atur molt baix, però és un atur... Tenim dos tipus d'atur, no? L'atur estructural, que és aquell que
hi ha molta dificultat per tal de poder, perquè les persones desocupades doncs, puguin treballar per qüestions, per qüestions una baixa qualificació laboral, uns estudis també baixos, amb una vulnerabilitat social prou important. Llavors aquest atur estructural serà quasi impossible tirar-ho endavant. Per tant, aquí és on hi ha d'haver-hi realment una prestació de serveis, dels serveis socials, prou important per garantir que aquestes persones puguin desenvolupar el seu projecte de vida. No? Hi ha un altre atur a la nostra ciutat amb el qual no s'estava batallant, que és un atur que no és estructural, sinó és estacional, i que, per tant, s'hi han de posar eines perquè puguin tornar a inserir-se en el mercat laboral. I estem parlant de persones amb un alt nivell qualificatiu, o persones amb estudis, persones que han tingut una vida amb recursos i que, per tant, doncs, necessiten que la seva reinserció en el mercat laboral sigui d'un alt nivell qualitatiu, no? En aquest sentit. I nosaltres creiem que a Sant Cugat hem d'enfocar aquestes dues qüestions, bàsicament. Nosaltres creiem que no estàvem aprofitant prou bé totes les eines que ens donaven la resta d'administracions per tirar endavant projectes d'ocupabilitat. Per exemple, no teníem unes aules de formació homologades. Per tant, no podíem, des de l'Ajuntament, donar una formació com es mereixen a les persones aturades. Ara s'ha fet el projecte de la Casa de la Feina. És un projecte que va sorgir de les idees de la nostra àrea quan teníem la responsabilitat de govern. El tema de la planificació dels plans d'ocupació de les altres entitats, com deia, de la Diputació de Barcelona o de l'Àrea Metropolitana o del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya. Aquesta és una altra. Treballar en xarxa. Què vol dir això? Treballar amb Rubí, Castellbisbal, la possibilitat d'intentar, i Terrassa, d'intentar fer una agrupació de municipis per fer allò que es diu els consells territorials del SOC, del Servei d'Ocupació de Catalunya, per fer aquesta xarxa i poder oferir aquesta xarxa. La dignificació laboral. Nosaltres vàrem impulsar el salari mínim de referència, que és allò que necessita un mínim al Sant Cugatem per viure a la nostra ciutat. I aquest mínim havia de ser superior al que s'estipula a l'àrea metropolitana o al que s'estipula des del Consell Comarcal, perquè la nostra societat, ens agradi o no ens agradi, és més cara per viure-hi. Per tant, establir un salari de referència mínim i aplicar-lo en totes aquelles qüestions que tingui la competència directa a l'Ajuntament, que significa les seves contractacions o les subcontractacions, empreses de serveis, subministraments, etc. I intentar fer com de taca d'oli perquè totes les empreses del municipi doncs, s'hi poguessin inserir. Nosaltres vam intentar començar a posar les bases per un pacte local per l'ocupació, amb què sindicats, bueno, els diferents actors socioeconòmics de la nostra ciutat s'hi vegin implicats. La patronal, l'associació d'empresaris de Sant Cugat, les diferents administracions, impulsar també que la MDD de Valldorets es vegi també immersa en el debat aquest. Jo vaig ser tinent d'alcalde i l'únic contacte va ser perquè va haver-hi una demanda d'un pla d'ocupació específic de la MDD de Valldorets. Jo crec que hem de treballar de manera transversal. Motivar a la pròpia organització de l'Ajuntament, intentar veure allà on l'Ajuntament no està donant resposta també als diferents treballadors, ja s'està treballant en diguéssim, el que seria la relació de llocs de treball. És a dir, amb ocupació hi ha molta matèria a fer. Tu dius, home, l'atur és baix, sí, però mentre hi hagi una persona desocupada a la nostra ciutat, és un problema. Perquè darrere de la desocupació hi ha una vulnerabilitat social, una vulnerabilitat econòmica, o t'has de teixir complicitats i has de tenir una xarxa familiar o del teu entorn que et pugui proveir. És a dir, nosaltres creiem que el bàsic perquè les persones puguin desenvolupar-se és una feina, perquè això li permetrà doncs, fer front a altres despeses que es necessiten per viure, que són habitatge, menjar, i educació ha de venir gratuïta. Tot això dius que són coses que vau intentar impulsar i ja estan en el govern, però no totes s'han pogut fer. No totes s'han pogut. És una qüestió de temps. És una qüestió de temps, clar. Una de les qüestions que ens vam trobar quan vam estar en el govern va ser intentar reorganitzar l'àrea d'ocupació. I jo me'n recordo que algun regidor també de l'oposició va preguntar com pot ser que des de la borsa de treball s'estiguin oferint feines per sota del salari de referència que acabem d'aprovar. I ofertes de treball de multinacionals que venien a establir-se i que els hi posàvem la catifa perquè vinguessin. Clar, és una incoherència. I per tant nosaltres hem de garantir, hem de ser els garants que tot això faci tirin endavant.
Una de les qüestions que quan vaig reunir l'equip de l'àrea d'ocupació va ser una de les primeres coses que vaig dir, i em van dir, és la primera vegada des de fa molt temps que estem plegats tots els que toquem ocupació. Dic, home, doncs això ho farem un cop a l'any com a mínim perquè tinguem constància del que fem entre tots, i a més tenim fil directe amb mi. Estem una organització molt jerarquitzada en aquest sentit. Doncs una de les primeres coses que els vam dir, teníem en aquell moment, teníem 800 o 900 desocupats, o 1.000 i pico, no me la recordo ara, perdona per les xifres, però jo els vaig dir, amb un govern com el nostre, hauríem de saber nom i cognoms, i ho sabem, eh? Però hauríem de saber nom i cognoms, i tenir una fitxa de cada una de les persones desocupades de la nostra ciutat. Perquè amb aquest nombre tan baix, com deies tu, ens podem permetre el luxe d'intentar fer un projecte de reinserció de cada una de les persones que estan desocupades. Saps que això ho va dir literalment Carmela Fortuny en el seu acte de presentació de candidatura? Evidentment. I saps que jo li vaig dir que aquestes són les meves paraules i m'ho van recordar treballadores del Servei d'Ocupació? Sí, sí, en l'acte de presentació de la Casa de la Feina, que jo hi era, em sembla, no? De la candidatura. Ai, de la candidatura. Quan va fer en el Teatre Auditori. Doncs mira, són paraules meves, paraules textuals meves, a més. I a més, en aquell moment vam entrar un equip, perquè va entrar la directora de promoció econòmica, la nova directora de promoció econòmica, ara no me'n recordo, i vam coincidir amb aquest nou equip i va ser el primer. I ella em va dir, tens raó, Pere, hem de conèixer a les nostres persones desocupades. O sigui, m'ha robat les paraules, però bueno, és igual, tampoc passa res. No, com a mínim ja hi ha un possible acord, no? Que ara, si ho analitzeu igual. Bueno, nosaltres hauríem de veure propostes programàtiques i propostes de responsabilitat. A nosaltres ens costaria molt que el mateix equip que ens ha fet fora, per dir-ho d'alguna manera, ara ens tendeixi la mà. Parlem d'habitatge, que ha estat segurament el gran tema, un dels grans temes de mandat. Sempre, quan parlem d'habitatge a nivell de Sant Cugat, ens trobem que tenim una ciutat quasi acabada i, per tant, hi ha poc marge de maniobra. Per tant, què es pot fer? S'ha de canviar model urbanístic, pot ser? Però no és cert, això, eh? Tenim una ciutat acabada i quasi acabada, no? Encara ens queden moltes parcel·les que hi podríem fer front. Tenim algunes parcel·les d'equipaments que les podríem fer dotacionals. Tenim grans parcel·les que les tenim cedides i que hi podríem incidir en matèria d'habitatge. Ara, així, de cop i volta se m'acut on hi ha la discoteca, les carpes, no? Hi ha molts metres quadrats allà, amb una sessió que tenim als tribunals i que em sembla que ara ha sortit una sentència, però allà ens permetria fer pisos dotacionals, per exemple. La solució és construcció de més protecció oficial. La solució passaria per fer construcció de protecció oficial pública. Pública. I de lloguer. I de lloguer. Sí, nosaltres... Jo vaig ser per primera vegada, jo diria que va ser a l'any 2003, vaig anar al Consell d'Administració com a representació del PSC. Des del 2003 que estem defensant l'habitatge única i exclusivament públic i de lloguer. No volem la despatrimonialització del nostre sol. I en altres parcel·les, doncs ens recordem de tot allò que està en litigi, entre cometes, amb l'Insol, a la Floresta. O la nova centralitat de Valldoreix. Per què no som agosarats, no som valents i ho fem? Per què per una banda estem demanant habitatge públic, però que no trenquim l'entorn? Quin entorn? Busquem aquesta... Però hi ha capacitat d'influir realment al mercat? Perquè, cert, encara hi ha parcel·les a fer-ho, però estem en un percentatge molt baix d'habitatge protegit sobre el conjunt. Bueno, possiblement no hi hagi aquesta capacitat. Nosaltres hem fet un estudi que hauríem de dir, nosaltres hauríem de construir entre 5 i 10.000 vivendes per incidir en la baixada de preu de lloguer de la nostra ciutat. Possiblement tinguis raó, que en aquests moments no hi ha aquesta capacitat d'influència perquè els lloguers s'abarateixin, però sí podríem tenir una capacitat perquè la nostra gent no marxés. No sé si m'explico. Si tu poses pisos de protecció oficial de lloguer, possiblement hi hagi joves, hi hagi gent gran, i hi hagi famílies que no es poden permetre un lloguer que puguin quedar-se a Sant Cugat a viure-hi. S'han fet diverses accions sobre habitatge aquest mandat i m'agradaria que em fessis una petita valoració d'algunes de les que s'han fet.
Comencem per la darrera, que és la mesura del 30%. A nosaltres ens sembla bé, ens sembla correcte, una bona mesura. Creiem que apostar pel 50%, com deia Esquerra Republicana, és passar-se una mica, però creiem que aquesta mesura hauria de tirar endavant. Només li veiem una dificultat, que és la temporalitat. Tribunals, els grans lobbies econòmics, els grans lobbies immobiliaris, i això ens portarà força temps fins que realment hi hagi alguna sentència favorable o desfavorable, perquè ja hem vist com el Tribunal Constitucional, amb el tema de l'habitatge, va fer un gir en el seu moment, però aquesta seria una qüestió, seria una bona qüestió, però s'hauria de veure intentar, per altra banda, intentar la promoció d'habitatge protegit a través de mans privades o d'entitats immobiliàries privades que també poguessin oferir a la nostra ciutat. Pla d'acció de Promosa? No el veiem desencertat. No el veiem desencertat. Creiem que hi ha algun esbiaix que es parteix d'una diagnosi incorrecta, sobretot el tema de la diagnosi de quina serà la necessitat, però no el veiem desproporcionat. De fet, va votar a favor. Sí, per això ho dic, no el veiem desproporcionat. Només ens queda una escletxa, que seria veure com els altres operadors públics en matèria d'habitatge i poguessin incidir a la nostra ciutat. Ens podrien ajudar molt. L'Observatori, que de fet té una branca social, sí, i una tècnica d'habitatge. Bueno, jo crec que li queda molt camí per recórrer. Es queda curta amb algunes de les qüestions que està realitzant i creiem que la diagnosi hauria d'apuntar més amb altres tipus més socials que no pas tan tècnic. Índex de referència del preu del lloguer? Bueno, la pregunta és, què em sembla? Què et sembla? Bueno, és molt alt el que tenim a la nostra ciutat. I què em sembla com a índex de referència? Em sembla que si no es pot... al costat no hi ha alguna mesura sancionadora en aquest sentit, se sent això, una referència... Sancionadora o bonificadora? Perquè ahir també hi havia debat quan es va presentar. Sancionadora i bonificadora. Tu pots bonificar els que s'acullin a això i pots sancionar, hauries de tenir certa capacitat de sanció quan es disparin, no? En determinats, sobretot en determinats nuclis o de barris que tu vols promoure un lloguer sostenible, no? I finalment, la taula local d'habitatge. Jo crec que ha començat a caminar en un mal moment. Ho hem dit tots, i nosaltres també ho hem dit, hem començat a caminar molt tard en matèria d'habitatge, bo és que comencem, però en aquesta època electoralista i electoral, jo crec que aquest nou equip de govern s'ha agafat com una eina per dir nosaltres estem fent treball en matèria d'habitatge. I el fet que hi hagi algun dels actors, com el sindicat de llogateres, doncs, que s'hagi aixecat a la taula, doncs, és un indicador. I ho puc dir, el nostre propi grup municipal o partit s'hi ha vist poc cridat a participar en aquest sentit, també. Serveis socials està sabent atendre tots els casos d'exclusió? Jo crec que el saber o el voler és diferent. És a dir, jo crec que volen arribar a tot i no poden. Per tant, si amb això està el saber, no és una qüestió de, diguéssim, suspendre els professionals o d'alguna manera posar cap dubte sobre la seva professionalitat, però jo crec que possiblement estigui mal enfocat el camí, no? Estem en una... Abans ho explicàvem en matèria d'ocupació, en matèria d'habitatge. No hem de fer una política assistencial, sinó que el que hem de fer és intentar que les persones tinguin el seu projecte de vida i dedicar només al fet assistencial amb allò que es necessiti realment, no? Jo et deia, amb una feina, quan hi ha feina, tota la resta de serveis socials, per entendre'ns, els serveis mèdics, els serveis de necessitats bàsiques, serveis d'habitatge, tot el que més es va veient com la partida va incrementant. Per tant, si nosaltres invertim en els projectes de vida en la manera inicial, en l'ocupació, segurament podrem treure un profit i serveis socials hauria de fer la seva feina, que és buscar aquests casos que també ja tenim important. I última cosa d'habitatge, hem de repensar Promosa? Hauríem de repensar Promosa si ho entenem com una empresa de serveis. Nosaltres tenim un gran projecte que sembla que s'ha mort,
inclús amb el nostre alcalde, amb l'Àngel Casas, no? Tenia un projecte per Promusa com una verdadera empresa de serveis, de prestadora de serveis i de benestar dels santcugatencs, intentant que fos aquesta empresa de serveis que hi hagués aquest aprofitament dels recursos que tenim a la nostra ciutat i, sobretot, casat amb el medi ambient i amb la sostenibilitat ambiental, no? I veiem que a Promusa hem arranjat carrers, hem urbanitzat, hem construït locals comercials, hem construït pisos, ara estem fent zones verdes i, bueno, el perímetre de zones verdes i zones blaves, i hauríem de ser capaços de que Promusa també fos la gran empresa subministradora d'energia creada per Sant Cugat. Hauríem de fer una empresa, o si no, potenciar la branca sostenible de Promusa i que pogués esdevenir una empresa també de subministrament energètic. Tema del famós projecte de les plaques, de l'aprofitament dels sostres de Sant Cugat, no? de l'Àngel Casas, o intentar crear una central de biomassa per aprofitar tot el sotabosc de massa boscosa que tenim al nostre entorn, no? En comptes de que se'n vagi a Itàlia o al Consell Comarcal del Vallès Occidental, doncs es pogués quedar aquí, pogués servir com a massa per fer energia més neta a la nostra ciutat i implementar-ho en els equipaments. Un altre dels punts clau que marqueu en la vostra proposta política és la mobilitat, però de moment encara no heu donat excessius detalls. Com hem d'abordar la mobilitat? Bueno, la mobilitat és un dels grans problemes que té la nostra ciutat, o almenys així està percebut per la nostra ciutadania. El primer que hauríem de fer és reorganitzar el nostre transport públic. Tenim unes coses que no es poden reorganitzar, que són les parades de ferrocarrils de la Generalitat, que són les que són, no podem moure, no? Però al seu voltant sí que podem teixir una xarxa d'autobusos que funcionin, que siguin funcionals. Una de les nostres grans propostes és ho hem dit, ja m'haurà sentit dir alguna vegada, que és una central d'autobusos. Una central d'autobusos que esdevingués a Collfabà, al costat entre l'estació de Renfe de l'ER8 i l'estació de ferrocarrils de Bullpalleres, i pogués ser un pols modal d'intercanviador de transport. I allà, doncs, ubicar els autobusos interurbans i algunes de les línies urbanes, en aquest sentit. Per tant, aquesta seria la nostra gran proposta. D'aquesta manera, també, trauríem trànsit en determinades zones, com pugui ser la plaça Lluís Millet, la plaça de l'estació, en què hi ha excessius autobusos, no tenen per què passar. O la Rambla de Ribatallada, en determinats moments. Hauríem de racionalitzar. Clar, a nosaltres se'ns diu, no és que ara, com que hi haurà la nova contracta, perquè això ha de venir a través del transport metropolità, amb la tarifació, etcètera, etcètera. Bé, bueno, és igual, posem-s'hi. Però l'aposta per tenir una central d'autobusos hi ha de ser. No pot ser que Sant Cugat... Hi ha ciutats que amb 20.000 habitants, 25.000 habitants, tenen una central d'autobusos com Déu mana. Aquí no tenim res. En canvi, si algú que ve de fora o que algú de Sant Cugat ha d'agafar, sàpiga que en aquella... quan vagi a la central aquesta d'autobusos, doncs tindrà autobusos per anar cap a Cerdanyola, cap a Barcelona, que podrà agafar el tren, que podrà agafar el metro, etcètera, etcètera, no, el metro del Vallès, eh? I per tant, o que podrà anar a la Floresta, senzillament. Això seria la nostra gran aposta. La segona gran aposta seria, i que això sí que ha estat una de les coses que s'ha implementat, el transport a demanda. Vam començar a Can Barata, ara hi ha hagut algunes proves, ens diuen, encara no sé cap tipus d'indicadors, a les Planes i a la Floresta hauria de ser la gran voluntat fer el transport a demanda i el transport col·lectiu a demanda, que no és el taxi compartit, que això és una altra qüestió. I aquest, doncs, hauria de fer dues coses, o bé cap al centre de Sant Cugat o bé cap a les estacions de ferrocarrils, que seria la gran aposta. I després hauríem de veure quin és el trànsit i que hauríem de fer amb les grans connexions de la nostra del nostre entorn, no? Com anar a Cerdanyola o com anar a Rubí, perquè els agradi o no, tenim aquesta interacció. O, per exemple, per què no en aquesta estació d'autobusos central que tinguem nosaltres fem una línia directa a l'aeroport i teixim una polaritat comarcal per anar cap a l'aeroport? Altra banda, potenciar el transport sostenible. Està molt bé dir que anem tots en bicicleta, però si no reorganitzem la nostra ciutat per anar en bicicleta, ja podem dir que tenim no sé quants centenars de quilòmetres preparats per l'ús de la bicicleta. Però si no tenim preparada la ciutat, el nucli, que és on quasi transita tothom, doncs hi ha un cert desbarajuste. Sí, ara hem tret amb el tema dels patinets, ens hem vist, diguéssim, d'alguna manera desbordats amb el tema dels dispositius o dels patinets elèctrics, no? I això ens fa
que ens haguem de plantejar una normativa. Molt bé. També hem d'organitzar el centre. Però tot això està, hi ha molta part escrita, que és el pla de mobilitat. Sant Cugat és una ciutat molt incòmoda per transitar-hi amb cotxe. I més si vianetitzes tot el centre. I més si tens dues anelles que estan fetes, però et faltaria el tancament de les anelles. No? Tenim tot el tema de la falda de Collserola, tant anant cap a, diguéssim, cap a Valldoreix, com anant cap a Cerdanyola, per entendre'ns. Per tant, s'han de trobar solucions. I això està reconegut en el pla de mobilitat. Per tant, tampoc no faria inventar-nos grans coses en aquest sentit, sinó fer una mica més cas del pla de mobilitat que ens va portar tant de temps treballar-ho. I el darrer punt clau és la robatoris i la seguretat. La solució és policial o es pot fer alguna cosa més? No només exclusivament policial. Suposo que quan dius policials vols dir increment de policia, no? Bàsicament. És la principal demanda. Nosaltres sempre hem defensat un discurs de seguretat des de l'esquerra i no ens n'amaguem. Nosaltres en aquests moments podem dir que hem fet estudis que en 10 anys hauríem d'incrementar el doble de policia local que tenim actualment. Perquè hi haurà jubilacions, no només les d'ara, sinó que en 10 anys hi haurà una policia envellida, hi haurà persones envellides i s'hauran agafat la jubilació, i per tant això ho hem de preveure. I aquestes persones, aquests policies, necessitaran recursos. I amb això què vull dir? Doncs que s'ha d'incrementar la inversió en recursos en matèria de seguretat, per una banda, i amb l'altra, amb el que seria el capítol 1, que seria els recursos humans, és a dir, amb un increment de policia. La policia ha de fer tasques administratives? O no. Nosaltres també hem dit que apostaríem per intentar crear un petit cos, que no fa falta que sigui policia, però que siguin especialistes i tècnics en matèria de seguretat. No com el director de seguretat que hi ha ara, que podria ser si és com a gran coordinador, però persones doncs, que anessin pels barris i per la ciutat i que ajudessin els veïnatges a dir com poden millorar la seva percepció, no la seva percepció, sinó la seva seguretat. Només amb aquest fet ja estàs donant una percepció de que l'administració està al costat teu. És a dir, la prevenció. Si és policial la prevenció, doncs seria policial la prevenció, en aquest sentit. Però hi ha molts altres recursos. Com dèiem, s'han dit el tema de les càmeres. Bueno, hauríem de veure si s'han de fer. Però el reforçament de les valles de Ferrocarrils de la Generalitat, que són valles que suposo que ho ha vist tothom, que salten i que, a més, doncs, s'amaguen. La neteja del sotabosc propers a les cases perquè precisament tinguin la fugida d'aquestes persones que roben, tinguin més dificultoses. La proximitat, les policies de proximitat. Amb l'increment de policia de proximitat, amb l'increment de la plantilla, podries tu fer més policia de proximitat. I el que podries fer una descentralització d'aquest servei de seguretat. Ja no parlo només de policia, sinó una descentralització d'aquest servei. Perquè la gent dels barris se sentís més protegides. Perquè hi hagués algun dispositiu que es pogués implementar en determinats barris. S'ha de començar amb la prova, es podria començar amb Mirasol, amb Valldoreix, amb la Floresta, que són els tres nuclis que s'han vist més afectats en aquest sentit. Però amb altres qüestions. Les policies, per exemple, del Baix Llobregat, les policies locals, estan connectades a través d'un dispositiu mòbil. Que entre ells, però no les policies, sinó la població, que tu pots anar fent denúncies, si tens una sospita, si tens una cosa, i això arriba directament amb un operador de la policia local i avaluen el dispositiu. És una cosa immediata, que costa molt poc implementar en aquest sentit. I l'Ajuntament pot pagar aquest increment de plantilla? Bueno, és que ho haurem de fer. És que ho haurem de fer. Perquè tenim una plantilla de l'Ajuntament en una ciutat que jo crec que està mal dimensionada. No només a nivell numèric, sinó a nivell qualitatiu. Nosaltres creiem, per això et deia que és molt important poder entrar en aquesta organització i reorganitzar, perquè estem segurs que amb els mateixos recursos es poden fer coses diferents. De fet, ens ho vam plantejar l'equip de govern, no? Després de tants anys, després de 32 anys de govern, ens diuen, no, hem reorganitzat la policia perquè estigui més al carrer. Home, ho haguéssim pogut fer abans, no? També. Aleshores, això per una banda, i per l'altra banda, sí, és el que dèiem. Si nosaltres volem
tenir més pressupost o més diners per incrementar tant recursos humans com recursos d'inversió, no? D'inversió en matèria de seguretat, hauran de ser agosarats i dir-li a la població i dir-ho en el consistori. Apostem per la seguretat, però això significa incrementar un 2, un 3, un 4% el percentatge dels propers pressupostos. Parlem d'alguns altres punts clau del mandat, ja no tant centrals en la vostra proposta, bueno, en els quatre punts bàsics que són els que han repassat. I un dels temes que ha marcat el mandat ha estat les peticions de més transparència vinculat als indicis de corrupció i fins i tot la sentència del cas Palau, no? Què pot fer l'Ajuntament perquè no torni a passar una cosa així? Mira, els països nòrdics tenen tres nivells d'inspecció. El que inspecciona, que tots els expedients estiguin bé. El que inspecciona, el que inspecciona. I el que inspecciona, el que inspecciona, el que inspecciona. És a dir, ara és una mica feta la broma, no? Vull dir, quan tu tens un nivell d'inspecció i tens un nivell de voluntat que les coses facin bé, et passen per diferents nivells. Perquè si es detecta una irregularitat, doncs es pugui aturar temps. Tenim un problema, que és que a vegades detectem, conforem irregularitat amb corrupció. Val? Moltes vegades algunes de les irregularitats que es cometen com a persones, com a tècnics, això es pot arribar a entendre com un nivell de corrupció, no? Això és corrupció? No, és una irregularitat. Però pots donar a entendre, i pots donar a entendre que darrere hi ha una mà negra que fa fer això perquè algú se sent beneficiat. Això creus que ha passat, la Sencot? S'ha apuntat alguna cosa que no es ben bé corrupció i se li ha dit corrupció? Bueno, jo crec que s'han posat, per exemple, mira, ara un exemple recent és el contracte de comunicació actual que tenim. No sé si tenies pensat parlar-ne, però... No. Però l'actual contracte. Jo crec que hi ha hagut un error tècnic. Ui. A veure si és que s'ha quedat sense bateria. Espera, refresca la bateria. Que li pega el solet. Hòstia, doncs posem algú aquí per... Bueno, no li pega directament. De moment no li pega directe, però... Bueno, bueno. Que s'escalfa? Calma. Quan s'escalfa la bateria... Peta. Este matí m'ha passat en Dimitri i no m'he donat compte. ¿Y cómo lo haces? ¿Y qué pones aquí? No, voy a buscar donde le da sombra. Exacto. Pon una... Es que esto con el viento... Sí, se puede llegar de... No. Tienes ahí... No sé si... Ahí te... Y vienen unas pinzas, ¿no? Yo son aquí. No, yo... No, no está la batería. Está ahí. ¡Ah! Casi, casi. No, se va. Se va para atrás. Pero al menos, ahora no queda. Pues ahí la cinta. Pero... Sí, lo que pasa es que... Otra vez que... bajo. Así, sí, ya está, ¿no? Ya, con eso ya... Bueno, a ver. Dale, a ver si ya... Al menos está. Hòstia, a més ha sortit el sol i ara s'ha cremat la imatge. O sigui, hi haurà un tros de l'entrevista que és... Si vols apaguem una mica el sol. Ja. Abans estava núvol. Sí. Bueno, jo intentaré retocar-ho. I si no, doncs pues mira, estem més il·luminats tampoc. Vale. Vale. Torno a posar això. Mira, no. No. Bueno, pues l'acabem sense vídeo, és igual. Posaré l'àudio i una foto teua al final. M'ha passat en Dimitri abans. Tens el... No, no tens per connectar, directe. No, és que és bateria... In... I ja està. De la que sé. Vale. Igual. No, no, ja estic. Vale, però està gravant bé, no? Vale, però ja m'hi és igual. Llàstima, però la primera no em va passar. Vale. Això, estàvem parlant del cas Palau, sí. M'havies posat d'exemple una irregularitat, però que no és corrupció. Que exacte, és el... no, per exemple, el contracte de comunicació, actualment... No tira la... Contracte de comunicació que tenim actualment sobre la taula i que l'equip de govern ha decidit suspendre'l perquè l'autoritat de la competència, l'autoritat catalana de la competència, ha decidit, bueno, ha dit que hi havia tres punts doncs, que semblaven poc... poc adients per tirar endavant el concurs,
Nosaltres creiem que això ha estat una errada tècnica. Però errada tècnica en el plec de condicions. El més greu de tot és que hagi passat a la Secretaria General i aquesta errada no s'hagi detectat tampoc a la Secretaria General. Podríem sospitar que darrere hi ha una mà negra per incidir directament sobre aquest contracte? Podríem sospitar-ho. Però clar, si s'hagués fet bé aquest concurs, segurament no hi hauria aquesta sospita. I segurament en tenim molts altres casos, errades materials que es diuen, moltes vegades doncs, bueno, es fan sense mala fe i passa el temps, a Promusa ens ha passat, no? Que una mala computació de la participació entre Promusa i l'Ajuntament, fins quan ha entrat la intervenció i ha estipulat quin el percentatge de participació ha hagut de passar pel ple. I estic segur que allò en aquell moment no va ser per una voluntat explícita d'intentar-ho. Però, com que hi ha tantes sospites sobre Promusa, ja recauen i es va fent la pilota una mica més gran. Teniu a la llista a Paco López, que era coordinador de la plataforma Pensionistes, i volia preguntar-vos si feu pròpies les peticions locals que fa la plataforma. Nosaltres ja vam dir que sí, en el seu moment. N'hi ha algunes que són difícils de difícil, diguéssim, execució en política local, però mal, el que és innegable és que el Partit dels Socialistes ha fet una aposta pel tema de les pensions i el govern de Pedro Sánchez doncs, ha fet una aposta també per ja no només per tot el tema de la revalorització, sinó per intentar garantir les pensions. I per tant, nosaltres hem de fer front a aquest col·lectiu, però anant amb aquella passa que dèiem més endavant. L'Ajuntament ha de ser proactiu, l'Ajuntament ha d'anar a buscar aquells pensionistes que per si mateixos no són capaços d'anar a demanar els serveis o que es troben en situació. Inclús n'afegiríem més, no? Els temes habitacionals, nosaltres portem des de fa anys un pla d'ascensors. Un pla d'ascensors que significa anar a veure quins edificis de la nostra ciutat estan envellits i que, per tant, doncs, requeririn d'algun tipus de suport de l'administració per posar-hi ascensors amb solucions tècniques i que, a més, coincideix que moltes d'aquestes finques hi viuen persones grans doncs que per si soles, quan pensen això de demanar que li posin un ascensor, li pot anar doncs, molt gran. No? Ja no estem només demanant de l'arranjament de lavabos o de serveis, sinó estem demanant també altres situacions. Abans parlaves de la pobresa energètica. No? Quants casos se'ns escapen i que no siguem conscients? Ara unes quantes qüestions, segurament molt més curtes i fàcils de respondre. A nivell territorial, sí. Hi ha una plataforma a la Floresta que demana crear un Consell del Poble que servisca per anar avançant cap a una AMD de la Floresta. Uh-huh. Això ho veus factible, ho compartiu? No. D'entrada, no. D'entrada, respectar aquest moviment. He tingut ocasió de parlar amb alguns dels seus membres, però nosaltres creiem que això és fruit d'una política, d'una mala política de descentralització. Nosaltres apostem per una política de descentralització dels serveis i dels recursos del nostre ajuntament. Nosaltres no creiem en els consells de barri, tal com estan actualment estructurats. Nosaltres abogaríem per tornar als consells de districtes i que els districtes fossin aquells consells dels diferents barris del districte. En el cas de la Floresta és molt senzill perquè és un sol barri, no? Podríem dir que és un sol barri amb moltes identitats i amb moltes voluntats diferents. Nosaltres creiem que l'anhel que té la Floresta és respectable, però creiem que amb un nivell de descentralització dels seus serveis i dels seus recursos avui dia no estarien demanant una AMD. Uh-huh. Vallpineda de Bellaterra s'han d'annexionar a Sant Cugat? No, tampoc. En aquest sentit tampoc, perquè són situacions diferents, eh? I ho demanen també en situacions diferents. Vallpineda, per la part de Molins de Reis, doncs és una zona que no vol annexionar-se a Sant Cugat, sinó vol annexionar-se a la Floresta, que és diferent, eh? I Bellaterra, doncs, per circumstàncies i suposo que per sociologia i nivell de renda, molts dels de Bellaterra fan vida a Sant Cugat i viuen a Sant Cugat i tenen aquesta certa simpatia. Tot allò que sigui incrementar la població amb nuclis o urbanitzacions serà una despesa prou important. A mi m'agradaria que els barris fossin conscients del que es diuen les balances fiscals i dels recursos que s'hi esmercen en els barris. No? Un barri tradicional com Les Planes, que sempre diu que està deixat a la mà de Déu i tal,
en els darrers 10 anys, amb la llei de barris i amb tot el que s'ha implementat des de l'Ajuntament, s'han gastat molts milions. Fets que podrien ser de manera incomparable amb persones del centre de Sant Cugat. Per tant, seria molt bo que també els santcugatencs dels diferents barris sapiguessin quina és l'aportació neta, no? Que parlem, quina és l'aportació neta que fa el barri i després l'aportació que rep a moda de serveis. No? Se'n farien creus i d'alguna manera potser apaivagarien algun discurs. Mm-hmm. Coneixes el document que ha fet la xarxa Economia Solidària amb 15 mesures per al foment de l'economia social als municipis? Concretament, aquest no, però sé que vam estar en un debat de l'economia social, no? I cooperativista. No era aquest? No era el debat aquest? No, perdona. Era un altre. No, conec el document, però el conec a nivell professional, perquè jo estic a l'àrea metropolitana i tinc uns companys que porten tot el que són les economies emergents, entre les quals està l'economia social i solidària, i que, per tant, s'estan implementant mesures en aquest sentit. Desconec les 15 mesures aquestes que em parles. Hi ha una, concretament, si no preguntaries... Però les puc valorar, eh? Sí, no farem el repàs de les 15 perquè podríem començar una altra entrevista. Però hi ha una concreta que ens afecta a Sant Cugat per el debat sobre la gestió de l'aigua. Perquè parlen que serveis bàsics, com és l'aigua, han de ser de gestió pública amb participació comunitària. Llavors m'agradaria saber què penses. He tingut ocasió, amb el tema de l'aigua, he tingut ocasió d'anar a veure els companys de Terrassa. I tot el procés que han dut a terme. El procés és molt complex. D'entrada és molt complex. Però aquí s'ajunten dues coses. S'ajunta la situació complexa que tenim de la qüestió de l'aigua a Sant Cugat i després el procediment que m'estàs plantejant. Nosaltres no tenim per què creure que una gestió de l'aigua, en aquest sentit, pública, sigui més rendible a nivell econòmic ni social. Per tant, no descartem la col·laboració pública o privada o la subcontractació privada, al final. No? Perquè ens podem trobar en una situació paradoxal, que és que quan fem un procés de remunicipalització, per dir-ho d'alguna manera, del servei de l'aigua, ens trobem amb unes despeses afegides pel rescat d'aquest servei a les empreses privades que sigui difícilment amortitzable amb un període de temps raonable. I que al final d'aquest procés d'amortització, que diguéssim tot el servei ja és públic, ens trobaríem amb unes despeses superiors i que ens veuríem obligats a la subcontractació dels serveis. No sé si m'explico. Seria un procés cíclic. Val? Per tant, hem d'anar molt al tant amb el tema de les remunicipalitzacions i amb el tema de rescatar algun tipus de serveis, ja no només de béns públics, sinó també o d'interès públic, sinó també a nivell econòmic. Per què vàrem remunicipalitzar el servei del cobrament de les zones blaves? Perquè va haver-hi un increment de zones blaves i això va permetre fer un recorregut a mig termini en què fos rendible el fet d'absorbir aquest servei. Però en un primer moment es va haver d'absorbir a tots els treballadors d'aquesta subcontractació. Jo crec que no ho tenim quantificat i que la Comissió de l'Aigua no ha treballat en el sentit que havia de treballar per realment saber quin seria el rescat que hauríem de fer. Primer perquè la propietat amb qui té ara la subcontractació, no existeix aquesta subcontractació perquè no hi ha un contracte, no? Suposa sobrevalorar els costos que l'Ajuntament li hauria de pagar. I jo crec que l'Ajuntament no té tampoc indicadors ni criteris per saber realment quin seria el cost de funcionament, de posar en funcionament aquesta remunicipalització. Per dir-ho d'alguna manera, Terrassa, he fet una expressió molt del Puig Domènec, eh? Bueno, disculpa. El servei de municipalització de l'aigua, a principi, a Terrassa pot semblar que sigui una gestió pública, però a darrere tens tot un seguit de serveis que has de seguir prestant, que és no només la infraestructura, sinó també la lectura, els comptadors i tot, i altres tipus de tasques administratives, que tot això, al final,
Terrassa s'ha vist obligat a subcontractar a la mateixa empresa que estava duent el subministrament de l'aigua des del començament i que ho feia tot, tot. Per tant, això a poc a poc. I després tindrem un envelliment de la plantilla que ens portarà que hi hagin increments i que, per tant, tu has de fer un equilibri salarial entre els treballadors d'aquesta remunicipalització del servei, que en aquests moments tenen uns costos més baixos, i que al final aquesta plantilla acabi esdevenint amb una, si podem dir, amb una nòmina molt més cara que l'actual i, per tant, se t'encareixi molt més el servei. I que una de les qüestions serveixi que és abaratir a través de la subcontractació, com han fet molts ajuntaments. És a dir, és una mica donar-hi voltes, una mica... I, per tant, fins que no tinguem tots aquests elements sobre la taula, és molt difícil apostar per un... No sé si t'he contestat. M'has contestat. I una última pregunta per acabar ja. Quan tindreu el programa definitiu? L'estem treballant. Nosaltres, jo et diria que quasi no el volem tancar fins el darrer dia de campanya, com aquell qui diu, perquè estem rebent propostes a través de les xarxes, estem rebent propostes a través del partit, dels companys del partit. El penjarem en breu a la web de peresoler.cat, estarà penjat allà, amb els grans blocs, perquè l'havien treballat en dos grans blocs, que són el compromís amb les persones i el compromís amb la ciutat, i per tant la reestructurarem també una mica en aquest sentit, i que aquests quatre eixos que pivoten, com hem parlat, que és ocupació, habitatge, mobilitat i seguretat, amb un eix central, que són les persones, doncs a posar-ho tot. El tindrem allà, però serà un document un document viu i que per tant es podran fer aportacions. Pues molt bé, Pere, encara que ens ha fallat la càmera, bueno, però al mínim hem pogut fer un bon repàs al programa. Doncs moltes gràcies, Jordi. Gràcies. I a vosaltres.